Benvinguts a la presentació del darrer llibre de la Nati, Soler Alcaide, Cadells de Gat, que allà teniu exemplars que no he pensat que haguéssim pogut tenir un aquí a mà, però... I al llibre hi ha els poemes de la Nati, però hi ha també les fotografies de l'Olga Progener a la meva dreta, que veureu que s'aniran projectant mentre anem fent la presentació. D'acord? A la taula m'acompanyen doncs la Nati Soler, que és l'autora, l'Olga, que ja us ho he dit, més a la meva esquerra hi ha la professora d'art Rebeca Menchón Campos, que és cap d'àmbit de l'Institut Milà i Fontanals, i ella us parlarà de les imatges i li donem les gràcies per la feina i per acompanyar-nos. Aquí hi ha l'Òscar Esquer de Salvador, que és l'editor, i jo mateixa, que soc l'Anna Ruiz, que molts ja em coneixeu. I aquí, tots ben posats a punt d'acció, tenim l'honor de tenir el Centre de Teatre de Llorenç del Penedès, que és un grup d'una solera terrible, perquè aquest centre es va crear l'any 1889 i des d'aleshores que s'hi fa teatre, no? Ells són els del segle XXI. I, no sé, aixequeu la mà perquè no sé si ho diré bé, hi ha la Montse Martí Solanes, el Joan Mitjans Figueres, l'Agnès Rafecas Ventosa, la Roser Sonet Mitjans i acompanyaran aquests rapsodes la Rosa Minguella Rafecas amb la viola. I un cop dit això, doncs, comencem parlant de l'art i passo la paraula a la Rebeca. Jo en primer lloc volia felicitar la Olga perquè m'ha captivat l'obra des de la primera pàgina fins a l'última. Hi ha una relació, un joc de complicitat entre el text i les imatges que et fan endinsar cap a un munt de suggeriments, que això enriqueix la lectura i tota les sensacions i emocions. Aquestes sensacions precisament per saber jugar amb tots aquests elements tècnics fotogràfics, com l'enquadrament, o anar contínuament variant els punts de vista, d'allunyar i apropar-nos, que fa que ens relacionem amb l'escena. També, sobretot, com veieu en les imatges, el tema del color, que està molt relacionat amb el tema de les emocions. I com juga i sap jugar amb aquestes gammes cromàtiques per definir cada emoció amb cada poema. Són imatges amb molta força, mirant-les ens atrapa, sempre ens atrapa, i fa que estigui bastant cohesionada amb la frase que l'acompanya. Però també és una interpretació que alhora és oberta pel poema que ve després. I això m'ha agradat, perquè contínuament no saps en quin llenguatge està, si és el literari, el plàstic, el fotogràfic, aquest joc que et convida a anar passant cada pàgina. Però el que també m'ha agradat molt i destacaria és el tractament que fa l'Olga de les imatges com a obres pictòriques. Hi ha imatges que és un dibuix, és una pintura, és una fotografia, i et convida a fixar-te més, i aquesta transferència de llenguatges artístics és molt difícil de saber captar. Això m'agrada molt, és molt interessant tot aquest aspecte, per barrejar tot aquest tema de l'art i transferir un llenguatge a un altre, no té res a veure, fotografia i pintura, però sí, està relacionat. I, volia fer una pregunta, que en la majoria de les fotografies la llum natural és molt important, en el factor expressiu i molt decisiu,
al igual que l'escena, la composició sempre acurada, equilibrada. En tot el tema de la recerca fotogràfica, has tornat en un altre moment del dia més lluminós per fer la captura o ha sigut fruit del moment? No, normalment sempre són fruit del moment. Les haig d'agafar, quan passo dic aquí, si agafar aquí, ho vaig de veure, o m'haig de parar a mirar. Em sentiu? No sé. En moment, bueno, les fotografies són fruit del moment, sobretot les que estan de la naturalesa, m'haig de parar a fer-les. I amb això tinc moltes coses. Bueno, es nota, no?, que darrere aquesta càmera hi ha una persona multidisciplinària, no?, pel tema que abans he comentat, no?, de transferir un llenguatge a l'altre i no saber ostres, és una fotografia, és una pintura, i es nota aquesta mirada, no?, i per això el llibre té aquest caliu, i transmet, no?, i t'agafa i t'endins amb aquestes sensacions i emocions i realment doncs hem fet una bona feina i ho aconseguim. Molt bé, felicitats. Moltes gràcies. Molt bé, doncs seguim. Espera, que ara m'haig de parlar jo, potser contrari com mascareta. Anem a la presentació més literària. Per als que no la conegueu, no parlaré de tota l'obra perquè és molt extensa, però la Nati és una escriptora consolidada i també penso de pedra picada. I les primeres publicacions són de l'any 2001, amb un llibre que es diu Apunts de Praga, que era premi de l'Ajuntament de Sallent, i em salto títols, Les dents del gat, de l'any 2004, un llibre que a mi em va encantar, que és Poemes de pedra seca, a l'any 2006, i quasi cada any hi ha publicacions, i arribem al 2018, que guanya el Premi de la Casa d'Andalusia de Dénia amb un llibre que es diu Paraula, i arribem al 2020 amb la Covid i amb Cadells de gat. I dit això, passem a parlar directament de l'obra Cadells de gat. Les meves impressions, com les de la Rebeca. Hi ha algunes coses que coincidim, però jo ho he enfocat des d'un punt de vista més literari. El primer que diria és que crec que supera amb escreix les altres coses que ha fet aquest llibre, però no deixa mai de veure en la seva pròpia lírica. El pròleg, l'escriptor Àlex Susana, ja diu d'ella i de la seva poètica que és arrapada a les coses. I això és ben cert, ja veureu, mentre us vaig explicant, que això es fa palès. Diria que tota l'obra es mou amb una cartografia d'imatges fotogràfiques, però també poètiques, amb un espai molt proper que és el Penedès. Però jo aniria més enllà. Sí que el Penedès és el seu paisatge, però també ho és el Mediterrani, també ho és el Mare Nostrum, per extensió. Aquests poemes i el que s'hi descriu també ho podríem trobar a Sicília, a Grècia, a la Nàpoli del sud d'Itàlia. I què té Cadells de gat i què té la poesia de la Nati? Doncs té per mi un tret clau que és la proximitat. Està plena d'objectes que configuren l'entorn nostre i potser de manera especial la casa de pagès, la casa pairal, la casa de poble, i no aquelles cases totes arrengladetes, totes mones, totes igual, que crec que si dic aquest referent tothom l'entendrà perquè ja tenim tots una certa edat, estil Núñez i Navarro. No, aquestes no són les seves cases, sinó que són aquelles cases que tenen un pedrís per seure, una finestra, la finestra juga un joc important en aquesta versificació, i un altre element que m'ha agradat i m'ha suggerit un altre poeta és la roba estesa, els llençols. M'ha fet pensar una mica en Salvat quan diu estenies la roba al terrat
i el teu braç rodó regalimava a dins de la gesta dels estels. Els llençols de l'Anati estan mullats i nets, es desfan de la mort i de la vida. Són més profunds que els de Salvat. Però, malgrat tot, tots dos poetes es retroben en la bugada, en els llençols, etc. I en aquesta proximitat doncs, hi ha animals, hi ha ocells, i ja us podeu pensar que hi ha gats, també, Llavors, doncs, parlant dels gats, jo penso que és un animal controvertit, no? Faig una petita digressió, però és venerat i maleït, depèn una mica del moment de la història. Si pensem en el Japó, és un animal maleït en molts moments, en canvi a la Xina és totalment venerat, a l'antic Egipte totalment venerat, i era la imatge, o es relacionava amb la deessa Isis i amb la deessa Bastet, que segur que tots, si jo us dic al cap una dona sensual de les imatges egípcies, però que té el cap de gat, doncs és aquesta. I no sé si recordeu l'anècdota de la batalla de Pelúrium, que els egipcis i els perses lluitaven, i com que per als egipcis el gat era un animal sagrat, doncs els perses els hi tiraven gats escorxats al campament. I això diu que ja va minar molt les ganes de lluita, no? Perquè has d'anar a clavar la llança contra un déu. Però per remblar-ho van pintar els escuts dels perses amb gats i, evidentment, els egipcis van perdre. I si saltem a l'edat mitjana, doncs està lligat a les bruixes, a la mort, però també diu que les bruixes els feien servir perquè si després de curar algú els tocaven, se n'anava aquella energia negativa del malalt, no? I hi ha sanadors que encara segle XXI creuen aquestes coses, no hi entro, També el gat doncs, és la feminitat, l'espiritualitat i sobretot és la llibertat. Qui té un gat sap que fa el que li passa poc, sí o no? I ara, que potser de vegades estem més sols al segle XXI que no el XX, penso que els gats ens acompanyen i també són una mica la imatge de la tendresa. I la Nati diu, les mans amanyaguen el caparró daurat de la gata tendra. I aquest gat, doncs, és un fil que va seguint l'obra, però penso que és un animal que retrobes en el teu propi imaginari, que no és només ara cadells de gat. I un altre aspecte que jo ressaltaria, molt lligat a la proximitat, seria la quotidianitat. Trobem coses que l'envolten, com ara, i si mireu algunes de les fotografies, o que després aniran passant, flors molt properes, que tu trobes mentre vas caminant pels camins, olors, i el que diu la Rebeca, els colors. Hi ha un moment, Rebeca, que a mi m'ha agradat molt, perquè parla amb 3 paraules, fa una imatge molt bonica. Escolteu, penseu en els bojacs, aquesta flor tan senzilla, i la Nati diu, bojacs sota la neu, bojacs, ha nevat i treuen el cap carbasses. O sigui, sí que hi ha aquesta força de la imatge, però també hi ha la força del vers. O sota una fulla roja, quan es refereix a l'eure, que hi ha alguna imatge de l'Olga molt bonica, o quan diu un lila intens sense aroma, igual que les violetes de l'or. Doncs tot això també es transforma el vers en bellesa plàstica. I és un autèntic llibre d'art entre poesia i imatge. Una altra cosa que fa per mi quotidià el llibre són els clàssics, que potser no són quotidians, però sí que són propers a moltes coses. Jo començo un poema amb una cita de Virgili que diu: «Soc viu, sí, i arrossego la vida enmig dels perills extrems, no ho dubtis». I jo crec que a la Nati li va bé Virgili per parlar de la vida, perquè és molt vitalista també el poemari, però també de la mort. I crec que fas un bon joc antitètic amb aquestes reflexions sobre vida i mort
molt quotidians l'una i l'altra, que formen part del nostre dia a dia. Hi ha una altra cosa també que m'ha cridat l'atenció d'aquesta quotidianitat, que és quan parla dels records i dels viatges. Fixa't. M'ha agradat quan dius dels records, que n'hi ha, que recordes això, però n'hi ha que et burxen. I m'ha agradat aquesta frase, em burxen els records, que són aquells records que et vols treure del cap, que vols oblidar, però que sempre tornen. I els que no voldries oblidar, doncs aquells van i s'obliden, no? I amb aquesta cosa que us deia dels viatges, a veure, ara no podem viatjar perquè estem amb la Covid, però no em dieu que no estem immersos en una cultura del viatge, no? I en canvi, ella ho treu i li dona una senzillesa parlant del moment que després de viatjar estàs cansat i diu que el millor és trobar una cambra a poc preu, neta i segura. I després de tot això, de tant de viatjar, hem après, fixeu-vos que hem après, que el millor viatge és el forn de la cantonada. I més endavant diu, i el més extrem dels perills, en viatges, és ser vius dins un cos que funciona discretament bé. Mira que senzill tot, no? Però mira que profund, no? La Nati agafa les coses quotidianes, però les fa transcendir, no? I penso que això és una destresa que tens, no només a Cadells de Gat, sinó en tota la teva obra, no? Ja que he entrat en la paraula transcendent, voldria parlar també una mica de fil filosòfic que crec que hi és en l'obra. Si pensem en Empèdocles de Siracusa, que és el filòsof dels 4 elements de la natura, doncs, i s'enyoregen en tota l'obra, no? Quan parla de l'aigua i de la pluja que cau, que sovint l'aigua esdevé pluja, diu cau fins a fer madurar la claror de les finestres. O si parla el foc que destrueix i acompanya, diu que crepitava un tros de cep aixarrencat com una sargantana. O bé, el foc impassible s'ho menja tot, menys temps i records. I la força de l'aire, que potser és més en el vent, en els teus poemes, que en l'aire, o de la terra, xopa de records, etc., són elements claus d'aquesta filosofia. I seguint aquest fil filosòfic, crec que el joc entre el quotidià i la profunditat existencialista dels teus versos estableixen una dialèctica constant, de vegades en coses que ja he dit, la vida i la mort, de vegades, que també he dit, en els records que burxen i el pas del temps, però també de vegades la petitesa de la humanitat i la constant recerca de la felicitat, que defineixes un moment així la felicitat. La felicitat és ensumar flors miserables, però nosaltres no ho hem sospitat mai. I quan parles de la petitesa dius, som tan petits que ens fa por descobrir la necessitat de resar. No fos cas que el germà se n'adonés del petits que som. O sigui, proximitat és un poemari accessible, però no per això menys colpidor. I com ho escriu tot això la Nati? Doncs ho escriu amb ofici, amb saviesa, amb el seny que dona l'experiència, amb la força de la bellesa de les coses senzilles i amb l'alta veu de la llengua. I no puc evitar pensar en mots que crec que no tothom entendria. No tinc res contra els del barri de Sants, però dic, per exemple, si fóssim de Sants, moltes coses no les entendríem. Arrastellar-se, el jull, el quartarejar, arremolinar... Són paraules que es van perdent, no? I una mica, seguint el mestratge d'inici el càntic del temple, penso que ella diu que ha viscut per salvar-nos els mots, per retornar-nos el nom de cada cosa, no? Potser de manera inconscient fas
teu aquest missatge, no? I salves la llengua, que estem en un moment difícil. Si escoltem, faig una petita digressió altra vegada, la Carme Junyent, que va ser entrevistada fa poc pel Bassas, no? I independentment, no entraré en la tasca política, però la consellera sortint, la Maria Àngela Villalonga, no sé si recordeu el fax d'un d'aquests dies, que l'entrevistadora li deia és que a TV3 no parleu en català. I la Cristina, dius no sé què. I llavors es dirigeix a un periodista en castellà i li diu, escolta, no sé què, no recordo ara què li va dir. I l'altre diu, perdona, no sé què, i ella, pam, no sé què, que no sé quantos, que no sé què. Ostres, hem de salvar els mots i hem de mantenir la llengua, ho hem de fer, perquè si no, la perdrem. Tanco el parèntesi. I retorno al fil, i ja vaig acabant. Penso, doncs, que tot el poemari és aquesta habilitat de jugar amb mots quotidians i amb mots menys coneguts, que els entrellaça, que els dona força i que fan del llibre una petita joia d'artesania poètica. I no només els mots, perquè també els vesteix amb adjectius precisos, encantadors, i també es val, com tots els poetes, de figures retòriques com personificacions, acceptar que el temps camina sol marcant-se el ritme, o de metàfores molt boniques que ahir quan assajaven els del grup de teatre vaig sentir que en deien alguna. La nit es clava en el cor dels camins i crec que dèieu aquesta que vaig a dir. El sol, fet de vental de llum, amanseix la tarda. Oh, és preciosa. I paradoxes, un galop de núvols, ho nega tot i cauen volves de foc, fetes gotes d'aigua, etc. Tot això acaba de crear aquesta bellesa, aquest encís que tenen els seus versos. I també doncs, la musicalitat, que els guarneixen d'harmonia, les síl·labes tòniques i àtones. Un llibre, doncs, intel·ligent, bell i profund. Cadells de Gat s'embolcalla de la petitesa, però també de la bellesa del que som i del que ens envolta. I això, justament això, esdevé la grandesa de la literatura de la Nati. Molts èxits a Cadells de Gat. Ara continuem amb l'acte. Gràcies, que no ho he dit, ja anava per feina. Ara la Nati farà una pregunta al seu editor i a la seva il·lustradora i després ella donarà l'entrada als diferents grups de poemes que recitaran els actors del grup de teatre de Miss Solera que conec. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies al públic per la vostra assistència, a l'Agrícola per acollir-nos, a l'Anna, a la Rebeca, moltíssimes gràcies pel grup de teatre, moltes gràcies per escoltar-nos i per tenir ganes d'entrar a Cadells de Gat. Us explicaré què és Cadells de Gat, per què aquest nom de Cadells de Gat. Cadells de Gat és el resultat, és la resposta a una imatge que m'arriba per mail. Una d'aquelles moltes imatges que arriben per mail i em deixa pensativa i em venen ganes de reflexionar la imatge, però instintivament l'esborro i no la conservo. La imatge, l'Olga l'ha reproduït, jo li vaig explicar i més o menys l'ha reproduït. La imatge són 3 nenes que estan sota un paraigua gran, paraigua de pastor, està plovent, és tardor perquè entre les gotes d'aigua van caient fulles daurades, per tant és tardor, i les 3 nenes van molt mal vestides, esparracades, les sabates foradades, i aguanten 3 gatets petits, 3 cadells de gat. En aquesta imatge el que és més impactant són les mirades dels gats i les mirades de les nenes. Es nota perfectament que hi ha una sintonia. Es nota perfectament que les nenes estan protegint els gats i que els gats estan molt agraïts de la protecció de les nenes. I
I les nenes alhora estan molt satisfetes de poder proporcionar tendresa i protecció als gats. A partir d'aquí arrenquen les meves ganes de preguntar-me la necessitat dels humans d'aquesta tendresa que ens explicava l'Anna, i vaig mirar l'entorn i vaig buscant els motius d'aquesta tendresa. Tot això conforma un llibre que té 35 poemes, i aquests poemes jo tenia ganes que la gent que vinguéssiu a les presentacions els sentíssiu. Penso que la millor manera de sentir la poesia, d'entendre la poesia, és sentir-la. I sentir-la ben sentida. Hi ha costum de fer llegir amb els que escrivim, amb els poetes, fer-nos llegir els versos. I la veritat és que els que escrivim, ens agrada molt escriure, però no tenim ni idea, almenys jo, hi ha que sí que en saben molt, que combinen dues professions diferents, la d'actor i la d'escriptor, però en el meu cas jo no tinc ni idea de dir un poema. Per dintre em sona, però quan la veu surt és com destrosso, és que el poema no em reconec ni el sentit. Aleshores vam proposar al meu jo, al grup de teatre del centre, si estarien disposats a interpretar aquests poemes, i ho van acceptar, i ja ho he dit abans, us agraeixo moltíssim, el camp de les seves veus, ara aviat sentireu les seves veus, que són precioses, i amb el grup de teatre vam acordar que una manera de presentar aquests poemes, diferents, són els mateixos poemes que el llibre, evidentment, però els presentem en un format diferent. Vam fer 4 apartats, els vam agrupar per sentit, el sentit que tenia cada poema. Es vam buscar una unitat de sentit. I a partir d'aquí va sortir el recital, que ara sentireu la poesia. Però abans del recital hi havia el llibre. I aquest llibre va ser primer un feix de poemes escrits a l'ordinador, jo escric directament la poesia a l'ordinador, escrits allà mal ordenats. Tenia ganes de publicar-los, evidentment, si no tingués ganes de publicar no escriuria. Seria un poeta àgraf i m'aniria dient els versos a mi mateixa. Tenia ganes de publicar-los, vaig anar a internet, vaig mirar com es podia publicar, i el primer que vaig trobar em va treure molt. Unes bases d'un concurs de poesia il·lustrada. Però jo no tenia cap il·lustració, jo arrencava d'una imatge, la imatge estava perduda i no tenia cap il·lustració. Immediatament vaig pensar en l'obra. Li vaig demanar si m'il·lustraria el poemari, però a més li vaig demanar amb molta barra per part meva perquè li deixava un mes i pocs dies per il·lustrar el poemari. L'Olga va acceptar i el va il·lustrar. Per què vols fer, Olga? Per què vas acceptar la il·lustració? Hola, bona tarda a tothom. Bueno, senzillament el vaig acceptar perquè ja saps que sempre m'ha agradat fer coses així. Mira, vaig acceptar-ho i vaig tirar endavant amb tots els poemes, i també vaig creure que cada poema necessitava la seva imatge i m'hi vaig posar a treballar. Les imatges són fotografies, les de fa una mica, les de genero o dibuixi com vulguis, el que s'assemblin aquarel·les, el que s'assemblin dibuixos, i la veritat és que m'ho vaig passar bé, i vaig començar a classificar-ho, i això sí, cada poema tenia que tenir la seva imatge. Això ho vaig creure convenient des del principi. I t'ho vaig presentar i jo vas quedar molt parada. Vaig quedar molt parada, em va encantar perquè les il·lustracions milloraven el que jo havia dit en poesia, l'explicaven, li donaven més sentit, remarcaven cada cosa concreta que jo volia remarcar, i jo aconseguia imatges i atreia molt la mirada del lector, del possible lector. I ho va enviar a concurs, no va guanyar. El normal d'un concurs és no guanyar, hi ha molts participants que no van guanyar. Però el següent pas va ser pensar en l'Òscar. I aleshores li vaig proposar a l'Òscar editar-lo. I va acceptar, perquè ho va acceptar l'Òscar. Hola, bona nit a tothom. La veritat que quan ens va arribar la proposta de la Nati, que aquí coneixíem, perquè ens havia presentat un llibre anteriorment al Vendrell, a la biblioteca del Vendrell, doncs va ser una gran satisfacció, perquè no és una poeta qualsevol. Llavors, la veritat que quan vam veure el treball
que era molt potent, i vam veure a més l'encaix amb les fotografies, evidentment per nosaltres ja va passar a ser una satisfacció d'aconseguir alguna cosa que, com deia ara l'Anna i la Rebeca, és una peça d'art. I hem volgut buscar aquest encaix, donar-li el tractament amb el paper, amb la maquetació, amb la tipografia, amb el tacte. Per nosaltres és molt important tot això i crec que ho hem aconseguit. Els que pugueu tenir el llibre, confio que el tingueu com una peça d'aquelles que de tant en tant el rellegiu, trobeu aquells poemes que us signifiquen alguna cosa en algun moment del vostre dia a dia, de les vostres solituds, de les penes o de les alegries, del contacte amb la natura, dels moments que vulgueu connectar amb les autores del llibre, del que elles han pogut sentir a l'hora de transmetre aquella imatge o aquell poema, i crec que guardareu aquell llibre amb aquell raconet per sempre anar-lo recuperant. I per nosaltres, ja dic, ha estat una gran satisfacció poder donar forma al llibre i l'agraïment immens que tenim sempre a tota la cadena de gent que hi ha al darrere, des de les institucions, biblioteques, entitats com aquesta mateixa que permeten que els llibres es presenten fora de l'àmbit comercial de les grans llibreries que a vegades costa molt d'arribar a les petites editorials o mitjanes editorials, i tota la gent que hi ha al darrere, correctors, impremtes, maquetadors. Hi ha molta gent que al darrere fa gran feina i l'editor al final només acabem de donar forma a tots aquests elements que dignifiquen la feina que els autors durant molts mesos, durant molts anys a vegades, van fent en silenci, la guarden en calaixos, i arriba un moment en què ha de sortir fora. I n'estem molt d'agraïts d'aquest contacte. Els cadells de gat, com us he dit, estan dividits en parts. Els gats són el fil conductor que van unint les diferents parts del llibre, i si us sembla, comencem seguint cadells de gat. lentament a la pell de la terra. Plou amb persistència sobre el cau de 3 criatures amb sabates foradades i 3 cadells de gat. Sobre els seus caps davalla una fulla, lliure de vida. No la percaça ningú, perquè les mans són fetes per oprimir els instints, les mirades per estimar i els mots per maldir els ingenus camins del cor. Comptàvem el temps des del mes dels gats
a la setmana dels amics més grans. Apuntàvem en pauta estricta i crèiem que el temps era un meu calendari. Sobre seu se'n desfeia un altre d'un sol full que ningú no havia gosat arrencar. Vivien darrere la porta d'una oficina ròdoga on una pila d'administradors canduts pesaven fills i papers. Fora plovia, plàcidament, i 3 criatures pobres i 3 cadells de gra escarnien la pluja sota una fulla roja. Tres nenes pobres, com les d'abans, retenen 3 cadells de gat esfereïts sota l'aixopluc incert d'una tela mal cansada. La pluja es fa petita. Passa una fulla que expia. A les nenes se'ls talla minera la mirada i un inconegut desig les traspassa. Els gats són 3 taques de llum, lluint arran 3 ganyotes mudades de somriure. El següent apartat en el que hem dividit el poemari parla de la vida. La vida és allò que l'Anna n'ha parlat, perquè jo en parlo sovint, i és allò que s'ha intentat definir infinitat de vegades, que tots els filòsofs li han donat moltes voltes, però jo penso que la millor definició, almenys la que més m'agrada, és la del Josep Pla, de l'escriptor de Pla. Pla diu que la vida és anar tirant, res més que anar tirant. Penso que realment la vida és això, anar tirant, però que per sobre d'aquest anar tirant hi plana un misteri. El misteri de l'instint de supervivència que és comú a tots els éssers vius. Anar tirant, però sempre esforçant-nos per tirar força. La vida s'ha tornat un corriol estret de mal passat, vorejat d'espinosos dies. Darrere creix la boira. Davant somnia una font d'aigua viva i un quadrís al sol de la tarda per poder-la refer abans d'encarar l'última tirada, la que he de fer a plena nit, arran l'indefugit penya segat. La mort m'estressa de tot. Se'm deu a l'èmbol dels records. No n'enyoro cap, perquè tots tenien el vici de ruixar-me allà on la pell és més fina i, tot seguit, encerclar-me en un espai cada cop així, per repartir-se entre ells l'addicció a l'impossible esment. El personal. Quan parlo del personal, em recordo, que és el nom que hem donat d'un dels apartats, els blocs en què hem dividit el llibre, quan parlo del personal, me'n recordo
Una pregunta que em va fer un assistent en una altra presentació fa molts anys, em va preguntar: Nati, no te'n dones vergonya d'escriure poesia? I em va deixar clavada. No, gens, jo m'ho passo molt bé escrivint poesia. És el que més m'agrada fer, escriure poesia. I no me'n dóna ni gota de vergonya, però després soc una miqueta de retrasadeta al trobar els recursos, una mica lenta de recursos. Després anava repassant, per què no em dóna vergonya d'escriure poesia? Perquè escriure poesia no és res personal, pròpiament. Escriure poesia consisteix en minimitzar qui l'escriu, consisteix en explicar uns sentiments que són universals. Els personals, els pròpiament personals, no interessen. Els que interessen són els universals. Això em va molt bé explicar-vos, fer servir un poema que després dirà l'Agnès. L'Agnès és la primera noia que esteu aquí. És un poema que està dedicat a un oncle meu, que és mort ja. El meu oncle es deia Joan i era pagès. Un pagès d'aquells que estima la terra, però amb bogeria, enamorat completament de la seva feina. Li encantava veure créixer els seus ceps. Bé, quan es va fer molt gran, va envellir molt, per sort. Quan es va fer molt gran, cada vegada que em sentia, no que em veia, perquè pobret estava sec, a més no tenia mobilitat, cada vegada que sentia que jo m'acostava, Nati, que plou. No, oncle, no plou, no plou. Va una mica núvol, li deia jo per consolar-lo, però no plou. I per què m'ho preguntava si plovia? M'ho preguntava perquè pensava, ell tenia totes les collites fetes, però estava pensant en les collites dels altres. Això és la universalització de la poesia. De fet, és un acte poètic, és un acte de generositat, de pensar en els altres, no pensava en la pròpia collita, pensava en els altres. Per això no em fa vergonya escriure poesia, perquè en el fons els meus sentiments són els sentiments de tothom, són generals. El que s'escriu són sentiments que arriben a tothom, si no m'interessen. Desobedient i malaltissa en la mesura justa. Aviat vaig posseir l'imprescindible, un grapat de contes i un gat. El gat va quedar dormit, li vaig apagar la vista. Els contes em donaren la paraula. La paraula em va donar vida. La vida es va fer de terra. La terra em donà rutina. La rutina. La rutina em va donar vista, paraula, vida. Escric des del silenci com voldria la nit, tempestuosa i arrebatada,
plena de paraules arremolinant-se al meu voltant, mentre retrull per la casa el so d'un despertador inútil. El vent llunyà i l'ànima del cos vell i ferreny que va viure per treballar la terra, que estimava sense banderes. En sec, un galop de núvols ho nega tot i cauen volves de foc fetes gotes d'aigua. Plou sobre la teva mirada blava i morta. La terra es xopa de records, de fam els teus ulls esbatanats. Recordo tot el que vaig fer, guiada per un instint foll. I va ser bo, perquè ara ens creguem més lliures, tan lliures que l'únic que ens lliga al passat és la teva mirada, blava i morta. M'ha tocat viure la mort dels pares, encarar-la sense paraules sota les boires grasses. Saludar amb impostada alegria les reviscolades que s'esclafen com profolles de faves noves. Acceptar que el temps camina sol, marcant-se el ritme. M'ha tocat viure la lenta mort dels pares, amb la fredor de qui veu reduir el sol, i tres taques damunt una vella jaqueta fosca. Algunes gotes de pluja formen bombolles grosses, que suren pels pèlats a la deriva i que exploten fent pols d'aigua que ni tu ni jo veiem. I mentre passa tot això, tan simple, l'ombra expira. Un vell pagès, beneït amb la fortuna d'haver estimat la terra més que ell mateix. Porta tot l'hivern i mitja primavera de linsa per aquesta pluja, que ha de salvar les collites dels vius. Com tothom, tinc referents. Els meus referents són de dos tipus, els llegits i els viscuts. Els llegits és perquè m'encanta llegir. Penso que deia que escriure poesia és el que més m'agrada, no sé si us he dit bé la veritat, perquè potser el que més m'agrada és llegir, no sé. Em costa molt triar entre les dues coses. Del que llegeixo, clar, m'influencia. Què llegeixo? Àlex Susana, que m'agraeix un pròleg, llegeixo Amicai, Fulcano, Esprius, molt Espriu, Juan Ramón Jiménez, moltíssim, Machado, tot el que cau a les meves mans. La veritat és que llegeixo tot el que cau a les meves mans. Stoner, m'agrada molt, Josep Riera. I l'altre referent és el viscut, és l'observació de l'entorn, l'observació de les persones, molt la natura. I què faig? Entre l'observació de les persones, dels actes humans, dels canvis de la natura i de les lectures, ho reelaboro, ho repenso i a partir d'aquí surt o la meva queixa o la meva salutació i la meva alegria respecte a qualsevol acte que pugui retratar. Aquests són els meus referents.
encès la tarda. Temps endarrere les mans li haurien cosit fistonets multicolors per qualsevol bagatela. Ara, cansades i revoltes, les mans amanyaren el caparró daurat amagada tendra, mentre imagino paisatges per on vaig passejar i faig que el record me'ls retorni pintats a la meva manera. Demà el dia s'encetarà amb pluja, caurà implacable, hores i hores repicant amb fermesa sobre la boca oberta de la sínia que la rebrà impassible. Caurà sobre els sembrats que expiren i no els retornarà a la vida. Caurà sobre la mar tumultuosa que ignorarà total-la. Caurà sobre el desig dels pagesos i mai serà prou encertada. Caurà fins a fer madurar claror als finestres. Veig passar la vella tarda, atabalada. Et recordo apuntalant a la pissarra amb mà alada. Recordo les insípides migdiades i els cap al tard coronant cistells de verdura fresca. Recordo el poc que ens calia per a ser feliços i les absurdes ànsies de fer sempre un pas més del que permetien les forces. Érem ben bé com ara, desgraciats per no saber-nos feliços. Durant dècades vaig preservar l'elegància d'una mà beneint l'aire verge. Tenia el record desat sense que ho sabés ningú, ni tan sols jo. Algun cop la mà s'envolava lliurement per una estança remota del meu pensament i en el seu moviment llegia el deure irrenunciable d'aplicar-me en les lletres, perquè tot el que l'home sap ha estat proclamat per elles i tot el que l'home calla està morint per elles. Davant matí m'hi he assegut a la sala a menjar cireres madures i fresques com haurien de ser les de l'hort de casa. Per la vorera ampla del davant del nostre pis, els viatgers passen corrent, arrosseguen maletes de rodes grinyoladisses, els empeny la pressa. Al cap del carrer, l'estació, sinistra, els distribuirà tot un farcent més per les diverses feines, pels països d'origen, per paradisos incerts. Aniran passant en tongades contínues, desapareixeran tots dins la boca petita de l'estació provinciana. Recolliré l'almostra de pinyols, m'alçaré i et diré «Bon dia!». Els llamps esparsos em fan flaixos sota les parpelles closes. La pluja cau a grapats circulars, com si Déu l'escampés ballant. Un altre insomne prima el clàxon en plena nit. La gata dorm al meu llit. Les oliveres deuen brandar les capçades blanques. Els pins deuen aixoplugar-se sota els seus paraigües foscos. La lluna se n'ha anat a joc sota una gruixuda flaçada de núvols. Les vinyes, mudes, entomen una nit de treva de la gran calor. Breu com les campanades que sobrepassen la veu del vent. A més de 4 se'ls deu haver estroncat la festa, però només hi ha llum a la cambra d'un veí malalt. Mentre el míldiu amatent s'abraça qualsevol pàmpol encegant la lluita per estar viu. Qui hi ha més salvatge que un home lliure? Rumiador d'estratègies per esborrar altres homes amb la precisió del qui renta taques de les estovalles blanques després d'un festí sonat? És més salvatge el vell llamp que baixa del cel fent zigazagues entre prominents núvols i esblanqueïdes muntanyes per estavellar-se ardent contra qualsevol objectiu imprecís? O potser és més salvatge l'instint foll del felí que es llança contra la presa per saber-se caçador en cap? O és més la paciència infinita de la mar esperant que el vell llanci les seves aigües contra les barques que l'espolien? Potser és més salvatge la conilla de gàbia que es menja un per un als caps de les cries acabades de parir? Qui és més salvatge que un home lliure? Només un altre home lliure.
Del grapat de regles de cases que fan un poble, no hauríem de distingir entre rics i pobres. No hauríem de confondre gènere amb sexe, no hauríem de mesurar dotació i capacitat, no hauríem d'oblidar que tots som, només i per fortuna, constructors de grapats de regles de cases per aixoplugar l'única propietat en la qual hem estat dotats, la vida. La conclusió de tot plegat, diguem a l'últim poema, ara ja hi ha l'últim poema, la conclusió, perdó, que no em sentiu massa bé. La conclusió de tot plegat és que som natura, que no som res més que una vàlvula de la cadena que forma la vida, una vàlvula simplement, ni superior ni inferior, una vàlvula més de la cadena vital. El que ens canvia són el paisatge, ens canvien els temps, canvien les persones, però el que no canvia mai són els sentiments. I en aquest Cadells de Gat el que he intentat fer és retratar aquests sentiments de tendresa que dintre de les adversitats humanes, de les adversitats dels temps i de les adversitats generals en les que estem immersos, aquesta tendresa és la que ens salva i és la que ens fa humans i la que ens fa tirar endavant i la que ens dona sentit a aquesta vida que deia clar que era anar tirant. Ara llegirem l'últim poema. Recordo l'olor de terra morta, les fiblades del vent empenyent les fulles, el petar compassat d'una porta, la resposta dels calendaris vells radicant-li a sobre. Recordo també una gèlida i monstruosa mà prement-me ben fort la gorja i la llenya desfent-se en flames blavoses a les calfapanxes de la casa. Recordo dos cadells més de gat, o potser recordo dos cadells més de criatura. És ben igual si he estat gat o criatura. He sentit la mateixa por, la mateixa fam, el mateix delit, un dolor habitual. Però vosaltres no el veieu, acostumats com esteu a les arbres tasques de l'aguantar el paraigua i buscant llums a les butxaques. Tots ens hem anat sobreposant com calendaris oblidats. Hem anat sentint oratges i paraules. Hem estat tentats de mirar d'entendre, però al capdavant la pluja ha tornat sempre i la llenya encara escalfa. No pot ser totes aquestes coses. Per tant, gràcies a totes i tots els rapsodes, a la noia de la viola, que m'ha encantat, a la Rebeca, per descomptat, i a l'Olga i a la Nati. Continueu fent coses juntes que seguirem. I bona nit, fins la propera.